Ara mateix enfilo aquesta agulla amb el fil d'un propòsit que no dic i em poso a pensar. Cap dels prodigis que anunciaven taumaturs insignes no s'ha complert i els anys passen de pressa. De res a poc i sempre amb vent de cara. Quin llarg camí d'angoixa i de silencis. I som on som. Més val saber-ho i dir-ho. I assentar els peus en terra i proclamar-nos hereus d'un temps de dubtes i renúncies en els que els sorolls s'ofeguen les paraules i amb els molts miralls mig estrafem la vida. De res no es val l'enyor i la complança, ni el toc de disciple en melanconia que ens posem per jersei o per corbata quan sortim al carrer. Tenim apenes el que tenim i prou, l'espai d'història concreta que ens pertoca i un minúscul territori per viure-la. Posem-nos dempeus altra vegada i que se senti la veu de tots, solemnament i clara. Cridem qui som i que tothom ho escolti. I en acabat, que cadascú es vesteixi com bonament li plagui. I via fora, que tot està per fer i tot és possible.